Moltes gràcies per haver vingut. Anem a fer la presentació d'un llibre que és el tercer volum del Teatre Complet de Rodolf Cirera, que en aquest cas concret inclou les obres escrites conjuntament d'en Josep Lluís Cirera. L'acte de presentació, la idea és que siga breu, que no vos canseu excessivament. Sou molt amables per haver vingut. Agraeix molt especialment a les institucions que estan així presents, gràcies a representants de Conselleria, representants del Consell Valencià de Cultura, de l'Institut Valencià de Cultura, de la Conselleria de Cultura, de l'Ajuntament de València. Sou tots molt benvinguts i moltes gràcies. L'acte l'iniciarà Antonio Netti, que és el president de la Societat General d'Autors, que ha tingut la gentilesa d'oferir-nos la seva casa, que també és la nostra, perquè tant Josep Lluís com jo som socis de la Societat General d'Autors i editors, i ha tingut la gentilesa de desplaçar-se de Madrid per a iniciar la presentació del llibre. Cambiemos de lengua, cambio de lengua, y le doy la entrada a Antonio Onetti, amigo mío de muchos años. Bueno, muchas gracias. Buenas tardes a todos y a todas. Yo no estoy aquí como presidente de la EGA, yo estoy aquí primero como amigo y admirador de la obra de Rudolf y de José Luis. Me vais a perdonar, pero yo no hablo valenciano, como veréis tampoco hablo muy bien el castellano, hablo más bien otra forma de hablar el español, que es lo que es el andaluz. Y bueno, a ver, para mí hablar de Rudolf y de José Luis es complicado en la medida en que he estado echando la mirada atrás y realmente soy incapaz de localizar el momento en el que yo conocí a Rudolf, que le conocí antes que a José Luis, ¿no? Y le conocí antes de conocerlo porque conocía su teatro antes de conocerle a él, ¿no? Rudolf y yo hemos trabajado juntos, pues yo creo que aproximadamente unos 25 años aproximadamente en la televisión. Y a la vez, pues cada uno ha tenido su carrera dentro del mundo de la dramaturgia o del cine y hemos trabajado juntos solo en el mundo de la televisión. Pero yo le conocía a él como dramaturgo antes. Yo había visto Indian Summer, por ejemplo, cuando se hizo en Madrid, en lo que entonces era la Sala Olimpia, ¿no? Mítica Sala Olimpia, lo que hoy es el Teatro Valle Inclán del Centro Dramático Nacional. Entonces era el Centro Dramático, ¿cómo era? El Centro Nacional de Nuevas Tendencias Escénicas, y quien lo llevaba era Guillermo Heras, que para algunos, antes de conoceros, era el tercer hermano de Cirera. Sí. Pero más aparte, bueno, pues yo entonces era prácticamente un estudiante que acababa de llegar a Madrid y aquello me parecía impresionante, ¿no? Todo lo que veía me parecía impresionante. Y a mí me sorprendió la Indian Summer porque vivíamos en una época en la que escribir teatro era pues como algo muy osado para mucha gente, ¿no? Porque estábamos en el mundo, en el imperio del director y en el imperio de la creación colectiva, y la autoría era algo que era como casi pecado, ¿no? Había una inquisición ahí que te decía, ¿y tú quién eres para afirmar qué?, ¿no? Y Rudolf, igual que otros autores de la época como Alonso de Santos, Fermín Cabal o Sinisterra, pues de repente se atrevían y para nosotros, para los que queríamos escribir, no habíamos vivido el mundo underground anterior, el mundo del teatro independiente, digamos con esa intensidad, porque no habíamos llegado a tiempo a eso. No habíamos vivido la dictadura como adultos, como jóvenes y como niños sí, pero no como adultos. Y empezábamos a escribir, no sabíamos qué había que escribir ni cómo. Entonces ellos eran la referencia, ¿no? Después, no quiero enrollarme mucho porque para hablar de su teatro ya está Enrique y está él y bueno, y para el teatro de José Luis, pues igual, ¿no? Pero sí quiero contar que después
Yo decía, lo conocí antes de conocerlo y cuando realmente lo conocí fue cuando empezamos a trabajar juntos. Básicamente yo a sus órdenes, ¿no? Porque él siempre ha sido el capitán de un barco muy grande y muy complicado, que era con el que él navegaba por esas aguas procelosas que son las series diarias y cómo es contar una historia en 250 capítulos al año, durante muchos años en algunas ocasiones, ¿no? Y yo ahí aprendí muchísimo con Rudolf, le conocí muy bien. Luego conocí también a José Luis, porque José Luis era un colaborador muy importante dentro de su equipo. En la última etapa, por ejemplo, pues que sí trabajé más directamente con José Luis, pues era el redialoguista de Amar en tiempos revueltos. No, ya era Amar es para siempre, si no mal no recuerdo. Y bueno, yo aprendí varias cosas, ¿no? Lo primero, que para ser coordinador y hacer el trabajo que él hacía hay que ser una roca, que es lo que es este señor, es una roca, ¿no? Porque es el trabajo más duro que os podéis imaginar. Me imagino que después de estar en una plataforma petrolífera o en una mina a 500.000 metros de profundidad, ¿no? De verdad que era una cosa durísima y yo no daba crédito a la capacidad de trabajo que tenía, ¿no? Pero lo importante era cómo se desarrollaban las historias, ¿no? Y ahí es donde realmente para mí supuso el desarrollo de una admiración enorme, eterna, que me ha acompañado toda la vida. Y aprendí dos cosas. Una, que de cualquier cosa, se puede desarrollar una historia. De cualquier cosa. Si uno sabe cómo desarrollarla, este señor sabe, se puede. Y la otra es que no todas las cosas merecen ser desarrolladas como historia. Porque para que valga la pena, tiene que significar algo. Y yo creo que ahí hay una clave muy importante de tu trabajo, que está en el teatro, que ha estado en la televisión, incluso en eso que muchas veces pues, se considera un género menor, porque claro, es la televisión, es una serie diaria y tal, no es una película de autor, no, es algo como menos comprendido o menos apreciado, pero está ahí, ¿no? Y es que yo creo que eso es lo que estamos perdiendo. Eso es lo que estamos perdiendo sobre todo. Estamos perdiendo el que las cosas signifiquen algo, tanto para el que las hace como para el que las ve, ¿no? Y esa es la lección que te aprendí con Rudolf y con José Luis, que compartía todo esto absolutamente. Yo a José Luis no puedo hablar tanto de él porque no he compartido tanto como él, pero el poco tiempo que estuve, bueno, pues era maravilloso trabajar con los dos porque te sentías en una especie de sándwich, porque Rudolf abría, en medio había una serie de gente que, como yo, pues trabajaba y desarrollaba en distintas funciones y tal, y luego llegaba José Luis y cerraba, como si fuera un caramelo que lo cierras por los dos lados y tú estás en medio, ¿no? Pues eso. Y nada más, no quiero aburriros más. Y te devuelvo la palabra, Rudolf, y bueno, enhorabuena por publicar el tercer tomo, que ojalá algunos pudiéramos publicar uno solo. Ara parla Enric Gallent, és catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra i ha fet la introducció a este volum que presentem ara. Enric, com vulguis. Moltes gràcies. Per mi és una satisfacció ser aquí per presentar el tercer volum del teatre complet de Rudolf Cirera, en aquest cas el que va escriure amb el seu germà Josep Lluís. I ho és perquè em permet tenir l'oportunitat de parlar de l'obra d'un autor, d'uns autors, que després d'Eduard Escalante han estat els autèntics creadors i renovadors de la literatura catalana, de la literatura dramàtica contemporània al País Valencià. I han estat a la base del floriment posterior d'altres dramaturgs i dramaturgues, tot i les dificultats prou conegudes per una dramatúrgia que topa amb greus obstacles per regularitzar la seva presència escènica
per una diglòsia històrica que s'arrossega, però també per motius de caràcter polític i de sensibilitat estètica que afecten a l'administració pública i a les empreses públiques i privades tant del País Valencià com de Catalunya, amb un mercat teatral que, com sabem, durant anys, molts i molts anys, ha estat absolutament subordinat a les empreses públiques i privades de Madrid. Per comprendre que dos autors valencians hagin escrit, publicat i no tant representat 16 obres, les que inclou aquest tercer volum, entre Homenatge a Florentí Montfort, que és de 1971, i Dinamarca, de 2015-2019, els hem de situar en el context de la seva aparició que, com qualsevol altre dramaturg occidental, que tingui sempre ambició i mostri un esperit de renovació, han d'atendre els fonaments del teatre contemporani occidental en funció dels dos grans moments que aquest teatre contemporani occidental ha viscut. El que arrenca a finals del segle XIX, amb Ibsen, Maeterlinck, Chekhov, Strindberg i Hauptmann, i el que es configura sobretot a la Segona Guerra, en la segona postguerra occidental, amb Bertolt Brecht, el teatre èpic i Samuel Beckett. Tot el teatre contemporani posterior, també el dels germans Cirera, hi tenen un reconeixement i un deute des del punt de vista de la poètica, de l'estètica, de la ideologia, de la política i de la moral. Els orígens de totes les literatures dramàtiques occidentals en deriven amb graus de diferenciació lògics per motius de naturalesa històrica, política, social i cultural de cada comunitat. I de respecte, no cal dir, el que cada comunitat pot tenir cap a la literatura dramàtica genuïna pròpia. Sent conscients que hi ha patrimonis dramàtics occidentals, com poden ser l'anglesa, la francesa o l'espanyola, que són hegemòniques i que sempre han adoptat una actitud de vegades de gelosia de les altres literatures dramàtiques, alhora que han estat sempre molt protectores de la singularitat dels seus orígens i, per tant, de la significació de les respectives tradicions dramàtiques. Quan els germans Cirera van començar a donar-se a conèixer públicament a la segona meitat dels anys 60, van coincidir amb autors com Josep Maria Benet i Jornet a Catalunya o Jordi Teixidor o Alexandre Ballester a Mallorca. Autors que maldaven per fer-se seves unes orientacions i propostes foranes que coneixien de vegades més per la lectura que per la representació, estem parlant dels anys 60, no del 2025, que coneixien més per la traducció que per l'obra original. Tots ells, tots, van assumir de fer-ho en una llengua, la catalana, amb les seves variants, si era possible i acceptable fer-ho, que havien après de forma autodidacta, després d'haver redactat sovint aquests i altres autors els primers textos en llengua castellana. Una colla d'autors que la seva majoria desconeixien o no es reconeixien ni s'identificaven amb la pròpia tradició, catalana, valenciana o balear, cadascuna segons el seu cànon particular, 3 cànons ben diferenciats. De tots ells, Benet i Jornet va ser qui va reivindicar els seus, per entendre'n de Guimerà fins a Joan Oliver, i de manera significativa i absolutament excepcional, els germans Cirera van fer el més difícil de tots aquests autors que apareixen a la segona meitat dels anys 60. Assumir la tradició, però revisar-la per mostrar-ne els orígens de la seva escriptura, valorant-ne la seva teatralitat, que és una cosa que moltes vegades els estudiosos hem obviat d'una figura com Escalante, i sobretot amb la necessitat de transcendir-la per crear-ne una de nova amb els estímuls i els procediments de la dramatúrgia contemporània occidental dels autors que he esmentat abans. En aquest context neix Homenatge a Florentí Montfort, premi especial del jurat del Premi de Teatre d'Alcoi del 1971, que rep el suport de Xavier Fàbregas, un suport indispensable en aquell moment, que serà fidel
els germans Cirera la seva trajectòria com a dramaturgs fins als primers 70. D'aquí el compromís ideològic i la necessitat i pedagogia cultural i social d'escriure 2 trilogies sobre la realitat valenciana, la que parteix del temps d'Eduard Escalante i arriba fins a la postguerra franquista. A la primera trilogia, la desviació de la paràbola, 1975-1977, a cavall del naturalisme i de tècniques manllevades del teatre èpic pertanyen el Bronzí de les abelles, el Còlera dels déus i el Capvespre del tròpic. En aquesta mateixa època, 1975-1977, aproximadament, els germans Cireres havien quedat també finalistes del Premi d'Assaig Joan Fuster 1975 amb introducció d'una anàlisi crítica de la producció teatral de Faust per Hernández Casajuana, un antecedent contemporani que els germans Cirera van procurar revisar, van poder revisar a la mesura que Hernández Casajuana intentava també revisar aquesta tradició escalantina. Reconeixement dels escadussers assaigs de renovació de la literatura dramàtica valenciana que podia representar Hernández Casajuana i voluntat i ambició per part dels germans Cirera de renovació. A l'any de mig, Rodolf Cirera havia escrit Plany a la mort d'Enric Ribera, una mostra fefaent que ha estat sempre present a la seva trajectòria com a dramaturg, d'avançar com a autor des d'una perspectiva experimental. Una experiència que va ser molt ben acollida per la crítica de Barcelona, principalment per la crítica jove, que en aquell moment podia estar representada per Xavier Fàbregas o per Joan Anton Benach, i que va ser també molt ben rebuda per l'autor de la seva lleva amb la qual hi va tenir més relació, que va ser Benet i Jornet. Com Joan Fuster en els anys 50, Rodolf Cirera era acollit al començament dels anys 70 per la crítica teatral de Barcelona fins a punt de considerar-lo com, si no un autor a valorar absolutament, sí com un autor a considerar. Jo vaig participar d'aquest mateix entusiasme del Plany a la mort d'Enric Ribera perquè vaig poder assistir a la representació que se'n va fer al Saló Diana del barri Xino en una direcció de Joan Oller. I l'entusiasme que em va generar aquell muntatge i el text va ser la base perquè uns quants anys després, el 1995, incorporés aquest text en un volum de les millors obres de la literatura catalana, un volum de teatre català de postguerra, en el qual havia fet la tria de Ball robat de Joan Oliver, d'Homes i no de Pedrolo i de Desig de Benet. Josep Carner o Joan Brossa formaven part ja d'un altre volum. Aquest mateix any 1995, els germans Cirera editen el teatre complet d'Eduard Escalante. Revisen 3 forasters de Madrid per a un muntatge dirigit per Luis García Berlanga al Teatre Principal. Ja uns quants anys abans, el 1981, havien revisat la figura i l'obra de Josep Bernat i Baldoví a la revista A l'Edeny me'n vull anar. Quina diferència de tractament en relació amb la tradició dramàtica que van adoptar els germans Cirera, si la comparem amb el fet que a Catalunya, per exemple, a dia d'avui encara no s'ha fet cap edició del teatre complet de Frederic Soler, ni s'ha actualitzat tampoc una edició de teatre complet d'Àngel Guimerà. Quan la producció teatral de Rodolf Cirera era per regla generalment acollida per la crítica i representada a Barcelona, amb el seu germà Josep Lluís van redactar la segona trilogia valenciana, Cavalls de Mar, La Partida i La ciutat perduda, és a dir, la trilogia de les ciutats que abracen de 1986 a 1993. Una trilogia més madura, més complexa, una trilogia que precedia justament el desplegament personal de Rodolf com a dramaturg, des d'Arnau 1977-78, Premi Ignasi Iglesias del 77, fins a Funció de Gala 1982-1985.
La nova trilogia, la segona de les 3 trilogies que van escriure, abandonava els pressupòsits naturalistes inicials de la desviació de la paraula, investigava formes i nous procediments narratius i de signe cinematogràfic, enfocant l'acció des de perspectives de punt de vista diversa, o mostrant la figura de l'intel·lectual, un tema absolutament recurrent en l'obra dels germans, i la percepció que probablement els mateixos autors tenien ja sobre el desencant polític davant de les expectatives creades després de la mort del dictador durant els primers anys de la transició democràtica. No tot van ser flors i violes. La primera peça d'aquesta trilogia, estrenada per la companyia de Josep Maria Flotats el 1992, va eliminar precisament la voluntat d'experimentació textual que no va ser compartida per l'equip artístic. Una situació que no va ser la primera en la qual es va trobar Rodolf Cirera, perquè, malauradament, es va tornar a repetir en el cas de la seva escriptura quan el 2005 va estrenar Ràcor al Teatre Nacional de Catalunya. Els germans Cirera van trigar 6 anys a reprendre l'escriptura conjunta, quan Rodolf Cirera havia deixat de ser ja un autor imprescindible per al teatre públic i privat, sempre amb excepcions, com el cas de Maró, que va servir perquè se li concedís el Premi Nacional de Teatre de la Generalitat de Catalunya el 1997. Mentre Rodolf es trobava en aquesta situació, aquests 6 anys que van trigar a reprendre el treball conjunt, el seu germà, Josep Lluís, concentrava especialment el seu treball en la càtedra universitària i en la investigació sobre el teatre espanyol i català. En retrobar-se, van ordir l'última trilogia, Europa en guerra, 1999-2019. Una experiència una altra vegada insòlita, excepcional, però no ja en el marc de la literatura dramàtica catalana, sinó en el marc de la literatura dramàtica occidental. I que és, només cal llegir-ho, i seria bo que es pogués veure representat, completament vigent avui, 9 de desembre de 2025. Una trilogia que té un objectiu clar: reflexionar sobre l'auge dels autoritarismes i el compromís dels intel·lectuals durant la Segona Guerra Mundial i els anys posteriors. Amb una trilogia formada per Silenci de guerra, Benedicat i Dinamarca, i una altra peça independent, el dia que Bertolt Brecht va morir a Finlàndia, els germans Cirera mostren, en el cas d'aquesta última peça, la història, en majúscula, com un pretext per debatre les idees amb les peripècies personals dels personatges de l'obra basada en el personatge de Brecht. Tant és, torno a la tercera trilogia, que la història transcorre a la França de Pétain, o a la resistència amb el paper ambigu del Partit Comunista a Silenci de guerra, o a Benedicat sobre la pressió dels croats catòlics aliats del nazisme i el feixisme contra els serbis ortodoxos i els jueus i la protecció inicial del Vaticà, que es tanca amb la deportació i l'assassinat dels serbis i jueus. O l'ocupació final de les tropes de Hitler a Dinamarca, amb el contrapunt de les accions de la resistència i enfrontades a ella la dels grups paramilitars i feixistes. Que properes als nostres dies ens semblen les situacions plantejades en aquesta trilogia pels germans Cirera, tan actuals, amb la ceguesa afegida dels nostres teatres institucionals per muntar-les. No és però estrany. La crítica literària, no només la teatral, tampoc no va saber valorar inicialment una obra com Serem Atlàntida, 2019, una novel·la d'un altre valencià, alacantí, Joan Benessiu. Perfectament enllaçada, i per això ho esmento, amb aquesta proposta de la darrera trilogia que van signar els germans. De la desviació de la paràbola a Europa en guerra, tot passant per el dia que Bertolt Brecht va morir a Finlàndia, una crua i dura aproximació, en el cas d'aquesta obra, d'aquesta última obra, el dia que Bertolt Brecht va morir a Finlàndia, una crua i dura aproximació a un personatge caigut d'un pedestal
amb l'objectiu d'humanitzar-lo. En tots aquests textos, des d'una perspectiva històrica, si es vol la que estem vivint, els germans Cirera han volgut mostrar les febleses, les covardies, els egoismes de personatges que, com ara els intel·lectuals, no suporten el pes de la història, defugen les seves responsabilitats morals per construir-se una vida personal íntima al marge de l'Europa desballestada a partir de la Segona Guerra Mundial. O per dir-ho amb les mateixes paraules de Josep Lluís Cirera, para convertirse en cómplices por silencio, por omisión, de unas situaciones que quizá aborrecieran, pero que por cobardía o egoísmo, ni siquiera por fanatismo, acababan por aceptar construyéndose las necesarias coartadas morales. Acabo. Allò que costa d'entendre avui, 9 de desembre del 2025, és que el teatre complet dels germans Cirera, valuós literàriament i teatralment, que ha assolit tota mena de reconeixements públics i privats com a literatura dramàtica, no hagi obtingut no només una regularitat escènica absolutament merescuda, sinó que en els últims anys sempre, evidentment amb les excepcions que calgui, li hagi estat negada la possibilitat de ser representat a les millors condicions artístiques en els teatres institucionals de València, de Barcelona i de Madrid. Tant de bo l'edició d'aquests textos que ara presentem serveixin per aplanar el camí de retorn dels germans Cirera a l'escena pública, tant pel que afecta l'obra personal de Rodolf Cirera com l'escrita amb el seu germà Josep Lluís. Tot plegat, si fos així, no deixaria de ser un signe de normalització cultural, però també política, que tanta falta ens fa ara i així. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Enric. Ara entrem en la fase més personal. A mi m'hauria agradat que el meu germà poguera parlar de les obres que hem fet juntament, però això no és possible. Però Remei Miralles, la seva companya de vida, ens parlarà una miqueta sobre la personalitat i el treball que el meu germà, que tanta falta em fa i em continua fent, va significar. Remei, com vulguis. Bé, bona vesprada a tots i a totes. Bé, el primer que vull dir jo és que vaig conèixer a Josep Lluís per atzar, perquè tenia 16 anys quan vaig vindre a estudiar a la facultat i resulta que vam coincidir en l'aula i arran d'això ja compartirem vida i també hem compartit treballs i escritura. Jo per a intentar parlar d'ell i tot el que ha portat al món del teatre i a la cultura no he pensat millor que imaginar-lo com una obra de teatre. He posat la imatge, no sé si... sí, gràcies, moltes gràcies. Bé, esta seria la imatge que representaria per a mi el que ella ha significat, no només en la meva vida, sinó crec que en la societat. La silueta d'ell, bueno, la figura seua, ja la vaig dir per un cartell, a lo millor algú ja la coneix. Bé, esta obra de teatre, que es titularia La mirada del temps, un títol molt significatiu, crec que l'he posat, tindria un espai construït per 8 columnes. No em sap mal greu dir-ho, va morir també el dia 8, però el 8 també és un número molt significatiu i molt representatiu, a més d'això. Cada columna d'esta obra representaria una activitat, un lloc on ell va desenvolupar no només la seva personalitat, el seu treball, la seva professió, sinó que tot per a ell era teatre, i per això he dit 8 columnes. La primera, la 1, és l'obra en el seu germà. La 2 és la universitat, però la universitat on ell se preocupa sobretot per implantar metodologies i pràctiques escèniques. La 3 és l'educació fonamental com a font de rigor, com a font d'imaginació. La 4
és la comunicació que va fer en revistes, en diaris, en les webs que va dirigir, però ell posa un exemple. Els seus treballs avalaren la candidatura al Misteri d'Elx a Patrimoni Material de la Humanitat. La 5 és la història del teatre que ell completa des de l'edat mitjana fins a contemporània. No deixa res, és que no es deixa cap gènere, autor rellevant i no tan rellevant, i companyies, i sobretot també perquè incorpora la novetat de veure com s'estudien els locals, els teatres valencians més rellevants. Són molts els que estudia, I d'ells destacar els de València, sobretot, Teatre La Olivera, el Principal, el Telia. I la següent, no sé si m'equivocaré igual en l'ordre, però, a més de la comunicació, ja entre la 5 seria la història de la literatura i la història del teatre. Per a pensar en la història de la literatura i la història del teatre, igual m'he equivocat en l'ordre, però disculpeu, són els nervis i l'emoció que tinc. El que volia dir és que en la història de la literatura i en la història del teatre penseu només una simple xifra. Ell va dirigir 21 tesis doctorals, 6 tesines i 10 treballs d'investigació. Això per el que he dit, tindre una font de rigor, una font d'imaginació. I això és el que ens ha portat el seu treball i els seus investigadors, investigadores, a lo que seria completar la història del teatre i de la literatura. I no només valenciana, Parla en un sentit també més ampli i més general. La següent columna seria la gestió, l'afany que tenia en la gestió administrativa, institucional. Penseu que va ser vicedegà, director del departament, director del Servei de Biblioteques i Documentació i finalment vicerector de Cultura, Art i Patrimoni. I per a ell la gestió no només era afrontar els problemes del dia a dia, sinó afrontar els problemes en perspectiva de futur i d'estructura, de que realment hi hagueren estructures sòlides per a aquesta terra. Difícil d'aconseguir, crec, sempre. La següent seria el seu activisme social-cultural. Ja en l'etapa d'estudiant en la universitat ja se va iniciar i ben pronunciat. De fet, fórem els primers que varen comentar, varen llançar la campanya perquè realment el valencià s'arribara a implantar en les universitats, sobretot en la de filosofia i lletres, que era on estudiaven. L'activisme seu, jo crec que és on més es demostra el seu tarannà de generositat, de mecenatge que va realitzar tota la seva vida. I la següent, que volia dir jo, no sé si me n'he saltat algunes, podria ser l'última, que és la seva obra pròpia i genuïna. La seva obra pròpia i genuïna, tenim en compte que escriu 11 obres de teatre i fa 9 adaptacions. A més, l'obra genuïna no només és el teatre, és la traducció, és el guió per a les televisions i destaca en l'obra genuïna la presència fonamental que té sempre la ciutat com a temàtica i els temes universitaris. De fet, ell té una obra dedicada a la inauguració del curs acadèmic en València, que és per Sant Lluc. I amb això seria tot el que configuraria l'espai. En quant al temps, és molt breu, no estendre molt. El temps per a ell i en aquesta obra se configuraria d'una manera atemporal, perquè el passat, present i futur se tenien que pensar sempre de manera simultània. I això crec que és el seu mestratge més gran que ha deixat a tots els seus alumnes, perquè els seus alumnes, quan tenen un dubte, diuen, i això com ho resoldria Josep Lluís? I si en alguna cosa hem de diferenciar a Josep Lluís, quin és el seu segell més personal, seria justament aquesta visió de lo temporal, aquesta mirada del temps que he dit abans. I ja, quin seria la temàtica d'esta obra? Bàsicament, 3 veritats. Josep Lluís eren 3 veritats. Una, la voluntat.
la voluntat de transmetre el coneixement de la universitat a la societat en un context democràtic i com a valor democràtic. La segona, la decisió ferma de recuperar el passat, el ric passat històric, cultural, ampliar-lo i donar-lo a conèixer, difondre'l en un context internacional. I per últim, la veritat no menys important, que jo diria la més important, és la gran estima per la llengua, per la gent, per la terra, per el poble, per la cultura, que això va ser un al·licient constant, permanent, que el va capacitar per a dur endavant les seues decisions i la seva voluntat. I ja, per acabar, dins d'esta coincidència de temporalitats de passats, presents i futur, recordar que ahir va fer 10 anys que va faltar Josep Lluís, el dia 8. Avui s'està presentant el llibre dels dos germans. Demà comencen les lectures dramatitzades al Rialto de la ínsula dramatària Josep Lluís Cirera, dels joves escriptors valencians. I la propera setmana, també dimarts, està programada el Candela Civil en la catedral, on ell va tindre una participació bàsica, essencial i fonamental, perquè la va configurar tota ella com el muntatge que requeria la catedral i un teatre medieval per actualitzat al segle XXI. Va fer no solament l'assessorament històric, sinó que a més va fer la dramatúrgia de la processó dels profetes, on ell fica genuïnament un personatge seu. Bé, que això, la gent qui no ho sap, els profetes i demés, igual ni s'entera. I així ara que estan Anna Marí i Daniel Tormo, ells estigueren també molt implicats en l'inici d'aquest muntatge i ara després es veurem en actuació. I ja la frase final seua de Josep Lluís, a motiu de la Sibila, diu: mira tu per a on, soc un autor que es representa en la catedral. I per molts anys, estimat Josep Lluís. Bé, no patiu, jo seré molt concís. Jo he escrit poques obres en col·laboració. La més important, Tic Tac, no està en les obres completes perquè és una obra amb molts autors literaris, musicals, de dansa, etc. Però he escrit moltes obres, 16 obres, amb el meu germà Josep Lluís. I quan estàvem dissenyant l'edició del teatre complet, vam estar discutint molt què fèiem amb les obres escrites en col·laboració. Les col·locàvem ordenadament cronològicament on corresponia, i al final vam pensar que no era una bona solució, perquè allò era una manera de minusvalorar el treball col·lectiu. És a dir, quedarien, diguem-ne, disseminades, difuminades dins del conjunt de l'obra global. I vam decidir que farien un volum exprofesso, tot i que no seguirem la cronologia lògica que s'havia seguit en els 2 volums anteriors. Finalment, a conseqüència d'això, va eixir aquest tercer volum que conté 16 obres. 16 obres quasi totes publicades. Alguna és fruit d'un encàrrec, per exemple, el libreto d'òpera El triomf de Tirant, que va posar música a Man Blanquer i que es va representar. Una altra és fruit d'un projecte una mica curiós, que va ser el muntatge de textos d'Escalante, que genèricament vam titular Tres forasters de Madrid, per a que Berlanga dirigirà la seva única obra de teatre que ha dirigit al llarg de la seva vida. I hi ha una anècdota curiosa que esta casa té a veure, i és que en una sessió que vam fer sobre teatre, jo vaig demanar que se passara per a que la gent poguera veure-la. I va costar Déu i ajuda a trobar-la perquè estava perduda en els arxius de la televisió valenciana, antigament Canal 9.
Afortunadament, aquesta obra, que és un muntatge que és, curiós, perquè Berlanga això del teatre no ho entenia i deia, per què tots els dies han de fer-la igual? No sé, que improvisen, doncs no improvisen, és que és una cosa que té text. Va ser una experiència molt divertida. Altres obres, homenatge a Florentí Montfort, que l'ha esmentat abans Enric, corresponen a la fase inicial del nostre grup de teatre El Rogle. És una obra que vam escriure quan jo tenia 24 anys i Josep Lluís 18, o són fruit d'una broma, d'un testarifo. Crec que mai no es muntaran, jo crec que afortunadament, a l'Eden me'n vull anar, que és una espècie de revista valenciana, perquè havíem estat treballant, Josep Lluís i jo, les revistes valencianes dels anys 20-30, i que després Josep Lluís amb Remei faria alguna més, publicaria alguna més. Però sí que hi ha 10 obres majors. Les 3 trilogies que ha esmentat Enric i una obra solta, que és El dia que Bertolt Brecht va morir a Finlàndia, que podia haver format part perfectament de la tercera trilogia, amb la qual cosa s'hauria convertit en una tetralogia, títol o denominació molt wagneriana que hauria estat molt adequada. És curiós que de les 3 trilogies només s'han representat una obra de cada. El brunzir de les abelles, Cavalls de mar i Dinamarca, de la primera, segona i tercera. Al principi, escriure junts era fàcil, teníem molt de temps, érem joves i teníem un grup de teatre que podia muntar-les. Així va sorgir El brunzir de les abelles, obra encara del Rogle. No teníem en principi idea de crear més obra que aquesta sobre un esquema històric molt concret. Però els dos som de formació historiadors i era fàcil començar a pensar i si continuarem? I així va eixir el còlera, no la còlera, és el còlera la malaltia, el còlera dels déus, i finalment el capvespre del tròpic, que no es va representar en teatre, però sí que es va gravar en televisió. Existeix un muntatge en televisió. És el període que va des de la gloriosa, 1868, fins a la majoria d'edat d'Alfons XIII. I amb un personatge que lligava, que era Ximol Roig, que era un obrer anarquista. Molts anys després vam plantejar-nos tocar l'entorn de la Guerra Civil. I vam escriure Cavalls de mar, que és una obra d'estructura molt diferent a les anteriors, d'estructura més o menys cinematogràfica, que jo vaig desenvolupar després en Indian Summer. El muntatge el va fer la companyia de Josep Maria Flotàs, la va dirigir ell, però estava fent el Quixot al mateix temps i va ser una versió menys fragmentada, més lineal, que no ens acaba de satisfer. A Cavalls va seguir encara per encàrrec de la comissió del 5è centenari de la ciutat d'Alacant, La partida. La partida és una obra que es mou en 2 moments històrics que estan entrellaçats. La caiguda de la ciutat d'Alacant, els últims dies de la Guerra Civil, i al mateix temps la representació que es fa durant aquells dies en un teatre d'Alacant d'una obra que conta un intent utòpic d'insurrecció en el segle XIX, el dels germans Bazán. Esta obra, en principi, era una obra que vam escriure en valencià i en castellà, en valencià els personatges i en castellà l'obra de teatre que se representava, i així la vam editar. Però es va fer una edició posterior en bromera en la qual es va fer tota en valencià, la qual cosa no era exactament el que nosaltres pensàvem, i ara en les obres completes jo he recuperat la versió inicial, que és una versió bilingüe perquè pense que ha de ser necessàriament així. En principi, la trilogia es va completar amb La ciutat perduda, que és una obra que ens va costar ja prou de fer-la. Cada vegada
era més difícil trobar temps, havien començat a treballar, jo sobretot a la televisió, i havia perdut l'empenta d'escriure teatre. Ja passats alguns anys vam decidir-nos a iniciar una tercera trilogia, que d'alguna manera representava la decepció dels canvis que havien vingut a nivell polític després del franquisme, el conformisme dels polítics. Vam anar a la França de Vichy, es va influir molt la lectura d'un llibre, La Frància de Vichy, de Robert Paxton, que és un clàssic, i, de fet, vam escriure Silenci de negre, que en el fons és tot ha de canviar per a que res no canvie. Aquest és el missatge últim. Després, i es va costar també molts anys, escriure Benedicat sobre l'actuació de l'Església Catòlica a la Croàcia feixista. En aquest cas va jugar també un altre llibre, El papa de Hitler, de John Cromwell, que és un clàssic. Quedava pendent l'última obra, Dinamarca, que sí que es va representar i va ser un digne tancament del cicle. Mentre intentàvem dissenyar la tercera obra, que no acabàvem de veure-la clara, se'ns va acudir la idea del dia que Bertolt Brecht va morir a Finlàndia. És una obra que jo personalment estime molt, pel tema, el compromís de l'intel·lectual i la llibertat de consciència, pel personatge, Bertolt Brecht, que tant ens va inspirar en el nostre teatre, i pel procés d'invenció. És una obra que vam inventar en el Jardí Botànic de València, passejant. Esta foto correspon a aquest moment. És un moment molt emotiu per a mi i crec que van ser extraordinàriament feliços creant aquesta obra. Va ser, jo crec, un dels moments més bonics de la nostra relació autoral. I per això ha sigut triat el fragment que ara després llegiran Anna i Daniel. L'última cosa que vam escriure, altra obra que jo duia al cor, l'última cosa que vam escriure no és important, no és transcendental, però és l'última cosa que vam fer junts, l'última vegada que es vam divertir molt mentre la inventàvem i l'escrivíem. Es diu París, anys 60. És una obra molt menor, però que per a nosaltres va tindre un significat molt especial. D'alguna manera conta el meu viatge a París quan jo tenia 17 anys i les experiències amb el món del teatre, el teatre universitari, que el meu germà va viure directament, i el món de la universitat. Va ser un encàrrec del grup de teatre de la universitat i allí es va estrenar Una nit d'estiu. Però Josep Lluís ja no estava amb nosaltres. Afortunadament, gràcies als seus alumnes i a la institució Alfons el Magnànim, Josep Lluís continuarà viu entre nosaltres. Moltes gràcies. I ara ens retirem per a que posen el faristol i els actors puguen fer aquesta escena, que és una escena que he triat amb molt d'afecte. Bertolt Brecht s'arrossegava amb dificultats sobre la terra glaçada. Tenia els cabells coberts de flocs de neu. Havia sortit del refugi per a demanar ajut, però no estava gens convençut de reeixir. Li feia l'efecte que portava hores i hores caminant. De segur que s'hauria desorientat i no trobaria ningú. Se sentia fins i tot incapaç de tornar on l'esperava Hélène i la resta dels components d'aquella forassenyada expedició. Quan es trobava dedicat a analitzar els aspectes més negres de la seva situació present, quasi sense adonar-se'n, va perdre peu i el seu cos va relliscar de manera imparable cap al llac. La superfície de glaç no era massa gruixuda i el pes i el cos de Brecht la van fer esclatar en bocins. En uns segons, Brecht es va trobar submergit en l'aigua, una aigua tan terriblement gelada que li va fer perdre el coneixement. Afortunadament, el cos es va enredar en les arrels d'un arbre que, tot i que l'escriptor s'havia desmallat, van ajudar a mantindre el seu cap fora de l'aigua. La hipotèrmia
va provocar en Brecht un estrany d'estranya beatitud. En algun lloc del seu cervell va prendre forma una idea rudimentària. S'estava morint. N'era conscient, però no sentia cap inquietud, no tenia por. Únicament estava neguitós per no haver pogut acabar la redacció definitiva de La bona persona de Sessuan. I tampoc no va sentir cap disgust el fet de trobar-se sol enmig del no-res. Al capdavall havia viscut sempre envoltat de persones i sempre s'havia sentit sol. I Finlàndia era un lloc tan bo com qualsevol altre per a morir. La idea fins i tot li va fer gràcia. Potser es podia traure un petit poema d'això. I després ja no va pensar res. I tot va esdevenir foscor. On soc? A casa del guardabosc John Snellman. Jo sóc Miriam, la seva dona. No serem a Pesenga, veritat? Anava a Pesenga. Ui, doncs ha triat mal el camí. Pesenga és més al nord. Això ja ho sé. Precisament pretenia allunyar-me. Doncs ho ha aconseguit. Així som a la vora del llac Saliciarwi, prou al sud. Però, per què volia fer-ho? Vull dir, allunyar-se'n. A Pesenga es troben els seus, els alemanys. Soc alemany, sí, però els nazis no són dels meus. Bé, jo em pensava... Me n'alegre, no em cauen massa simpàtics els nazis. Vaja, per alguna raó en particular? No em cauen simpàtics, això és tot. Això és tot. El subjectivisme petit burgès, com sempre. No m'insulte, jo no soc... Això. Home, damunt que li salve la vida. Que no era cap insult. Es tractava d'una simple constatació sociològica. I això que tu m'has salvat la vida a mi... Jo el vaig pescar al llac. Estava congelat, crec que ni respirava. Semblava una arenga... Perdone, però és que això és el que vas pensar. Jo no sé massa alemany, però em fa l'efecte que d'això en tots els idiomes se li diu salvar la vida. D'acord, m'havia extraviat. I un mal pas el pot donar qualsevol, no? Qualsevol, sí. Però els senyorets de ciutat més que nosaltres, els camperols. Vaja, tant se'm nota. Qui no ha treballat a la seva vida? Home, i tant que sí. No té calls a les mans, ni a les plantes dels peus. I dels seus músculs millor no parlar. D'acord, de treballs físics no n'he fet molts, però... Cas que hi ha d'altres? De què diu vostè? Soc dramaturg. Potser no sàpies què és això. Home, i tant que sí, no he viscut sempre perduda en aquests boscos. Vaig treballar uns anys a Helsingfors i també em vaig estar una temporada a Lübeck. I anaves al teatre? A Helsingfors o a Lübeck? Algunes voltes. A mi m'agraden molt les peces divertides, amb música i tot això, que et facin passar l'estona. Vostè n'escriu d'obres d'aquestes? Més o menys. Potser et sona el meu nom. Bertolt Brecht. Doncs no, ho lamente. Vaja. I l'òpera dels tres rels? Ni, no, ni, triato teto, triato teta, triato ta, triato tero, triato teno, triato... Això és de l'obra. Bé, no sé, sí que me'n recordo, però em pensava que l'havia escrit un tal Wilde. Es diu Weill, Kurt Weill. Ell va ser el compositor de la música, però el text és meu. Perdone'm, però és que quan la vaig veure jo no entenia massa l'alemany i només em vaig fixar en la música. Si vostè ha escrit l'obra, segur que serà un gran dramaturg. Però què fa vostè en aquestes terres? Per així no hi ha cap teatre. Tractem de creuar la frontera amb la Unió Soviètica, fugint dels nazis. Tractem? Quan va caure al llac, anava tot sol. Havia deixat la seva família enrere, amagada, mentre trobava algú que li informara de com acostar-se a la frontera de la Unió Soviètica sense córrer perill. No li va quedar cap altre remei. Era l'únic home del grup, si exceptuem el seu fill, clar. Però el seu fill era massa xicotet per assumir tanta responsabilitat. Doncs ha vingut a caure... Perdó, a parar. Al lloc idoni. El meu Jones es coneix tota aquesta part de Finlàndia com el palmell de la seva mà. I té amics per tot arreu. Vaja, i quan tornes al teu Jobs? A veure, jo vaig sortir a trenc d'alba i ara deuen ser les primeres hores de la vesprada. Si m'afanya encara puc arribar al refugi abans que es faci de nit. És que ja és de nit. En aquestes latituds i durant l'estiu el sol gairebé no es pon. Què ets? Déu meu, però deuen pensar que m'ha passat alguna desgràcia. Brecht es va aixecar apressadament, però en retirar la manta es va adonar que es trobava nu també de cintura cap avall. Es tornà a cobrir ràpidament. Però es pot saber què faig així? I què volia?
Som a juliol, però les aigües del llac són ben fredes. M'ha calgut fer-li un massatge per tot el cos perquè entrara en calor. Un massatge? No, però no passe vergonya. Que no tinga músculs no vol dir que altres parts del seu cos no estiguen ben formades. Ja a la fi no li he vist res que no li haguera pogut veure a la sauna. D'acord, però si ets tan amable de donar-me la meva roba o de prestar-me perquè puc anar a buscar els meus, deuen pensar que m'han agafat els nazis. Clar. Bertolt Brecht la va mirar i llavors es va adonar que no li havia donat ni les gràcies. I va sentir de sobte vergonya de la seva insensibilitat. Al mateix temps que un estrany i sincer afecte per aquella dona senzilla que li havia salvat la vida. Gràcies. Ningú no t'ha dit mai que eres una jove molt bonica? Brecht va insinuar un moviment afectuós d'apropament cap a Miriami quan va entrar John Snellman, el marit de Miriami. En veure-la entrar, Brecht es va quedar aturat en una posició una mica forçada. Tu, alemany, però què fas encara així? Ja se n'anava, que només esperava que se li acabara d'eixugar la roba. El senyor Snellman. Vaja, vull agrair-li que m'hagi tret de les aigües del llac. Jo? Això ha estat Miriami, que és una sentimental. Per mi ja el podia haver ofegat. No li caig simpàtic, ja me n'adoné. Un home que no sap distingir el que és terra ferma i el que és un aiguamoll no mereix cap ajut. Si no sap sobreviure en aquestes terres, el millor que pots fer és no eixir-te a casa. Escolta, jo no sóc així per plaer. Tracte de fugir dels nazis. Pensava refugiar-se a la Unió Soviètica. No és així, senyor Brecht. És un dramaturg, un escriptor, Jones, molt bo. Sí, és cert això. I què escrius, tu? Bé, escric una mica de tot. Escric contes, escric No, sobretot teatre. Recordes fa 2 anys quan vam anar a la rectoria de Rovaniemi i allò que vam veure era una peça de teatre. Teatre, poesies. Ganes de perdre el temps i de fer-nos el perdre. A la Unió Soviètica no necessiten gent que conte mentides ni ploramiques, que només saben cantar a molts desgraciats. Allí tots són obrers o soldats. Escolta, jo no sóc d'eixos. Ah, no? I què saps fer tu? Saps treballar amb les teves mans? Ets ferrer? Fuster? Sastre? Pots ser ebenista? El meu Jones no és només guardabosc, li agrada treballar la fusta. Tots els mobles de la casa els ha fet ell. Ell es va projectar, dibuixar, va tallar els arbres, va ribotar la fusta i també els va encolar. I què pensaves tu? Podries fer-los tu igual? No, clar que no. Ja m'ho imaginava. Tu et guanyes la vida com un paràsit, captant que menjar amb els teus mots. I a qui collons li importen les teves paraules? Escolta, les meues paraules fan pensar. Pensar en la raó per la qual uns ho tenen tot mentre molts altres passen gana. Quina bestiesa. A qui li importa això? Als pobres només ens interessa saber com ens ho hem de fer cada dia per a sobreviure. I no tenim temps per a sentir el que ja sabem. Que els rics viuen millor que no nosaltres. Escolta, no és sols això. Jo els parlo de la necessària solidaritat entre tots els oprimits. Els explique que aquest estat de les coses no és etern, que podem canviar-lo. Això ja ho fan els agitadors comunistes. No cal adobar aquestes explicacions amb Les historietes. seves històries també serveixen per a distreure'ns, Jones. Recorda't de l'obra que vam veure. Com reies. Sí, potser ets tu un d'aquestos que fa riure. Un pallasso! A mi m'agrada que la gent riga amb les meues obres. És cert. Jo escric per a tots els éssers humans. Però escric sobretot per als que són com vosaltres. Perquè les seues vides estan farcides d'il·lusions i de desenganys. Perquè són forts, sí, capaços de fer aquests mobles. I alhora són tan dèbils com una fulla d'arbre enmig d'un vendaval. Perquè us trobeu plens d'incerteses i de preguntes sense resposta. Sí, jo faig obres de teatre, jo escric llibres, i vos preguntareu, i teniu tot el dret. Per a què serveixen els llibres? Per a què hem d'aprendre coses? Per a què hem d'estudiar història? Doncs bé, aquestes són les preguntes que em va fer un dia un obrer davant d'un llibre.
Tebas, la de les 7 portes. Qui la va construir? Als llibres figuren els noms dels reis. Van arrossegar els reis els grans blocs de pedra? I Babilònia, destruïda tantes vegades. Qui la va tornar a aixecar tantes com calgui? En quines cases de la daurada Lima vivien els obrers que la van construir? La nit que va ser acabada la muralla xinesa, on se'n van anar espaletes. Roma la gran és plena d'arcs de triomf. Sí, i qui els va erigir? Sobre qui van triomfar els cèsars? A Bizanci, tan cantada, tots els seus habitants vivien en palaus? Fins i tot a la fabulosa Atlàntida, la nit en què el mar se l'engolia, els seus habitants clamaven demanant ajut als seus esclaus. El jove Alexandre va conquerir l'Índia, ell sol. Cèsar va vèncer els gals, sí, no portava amb ell ni tan sols un cuiner. Felip II va plorar en enfonsar-se la seva flota, i no va plorar ningú més. Frederic II va vèncer a la guerra dels 7 anys. Qui la va guanyar? Només ell. Una victòria en cada pàgina. I qui cuinava en els banquets de la victòria? Un gran home cada 10 anys. Qui pagava les seues despeses? Una pregunta per a cada història. Hi va haver un moment de silenci. John Snellman, potser avergonyit per haver-se deixat arrossegar per l'emoció, va canviar de tema bruscament. La torbació del seu marit no va passar desapercebuda a Miriami. Has dit que volies creuar la frontera, no és això? Tu a soles? No, hi ha també la meva família i unes col·laboradores. M'esperen al bosc, al refugi que hi ha a prop del llac. Tu, dona, prepares alguna cosa de menjar. El viatge no és massa llarg, però resulta molt dur. Sobretot si hi ha dones i criatures. Mos caldrà reposar forces. Quan tardaràs? Unes 6 hores. És indispensable que partisquen tan aviat com jo torni. Miriami i Brecht es queden sols. Es miren. Brecht comença a tararejar de nou el tema de Maki, Messa, com per a ell. Baixet, i s'acosta cap a Miriami. Senyor Brecht, els seus deuen de trobar-se molt inquiets. Cal que vaig de seguida a buscar-los. Ho faré. Ho faré. No passes ànsia. 6 hores. Sí. Brecht comença a besar-la amb tendresa. Li besa el rostre i el coll a Miriami. I ella es deixa fer, com hipnotitzada. Després l'empeny suaument cap al llit. En la vida de Bertolt Brecht hi havia hagut moltes dones. Dones que pertanyien al món cultural i artístic. Dones professionals, que vivien la seva vida amb independència i els seus sentiments sense limitacions. Però aquell dia, en una cabana perduda al nord de Finlàndia, acabat de salvar de la mort gairebé de miracle, i mentre la seva família i les seues fidels col·laboradores continuaven esperant la seva tornada, cada volta més convençuts que s'havia perdut per a sempre entre el glaç i la neu, el gran dramaturg alemany Bertolt Brecht, el mateix que havia escrit la balada de l'esclavatge sexual, feia l'amor amb una dona humil, sense estudis ni formació, per la que sense saber explicar-se els motius, havia sentit una sobtada i incontrolable tendresa. Després van parlar molt de temps. Ell li va explicar històries que havia escrit i d'altres que estava escrivint. I ella se'l va escoltar amb molta atenció. Aquell va ser un matí especial, però com totes les coses bones, no va durar massa. Un parell d'hores després d'haver-se enllitat, Bertolt Brecht es va alçar i es va vestir. Havia d'anar a buscar la seva família per a que no continuaren inquietant-se. Així que li va fer a Miriami l'últim bes i va eixir de la cabana, però no tornar-hi mai.